Em sap greu fer tant. Ei, Krilin! Goku, arribes just a temps. Efector, Tu distrauràs el Freezer mentre jo preparo el meu disc destructor per carregar-me'l d'una vegada. no crideu més! Per l'amor de Déu, no crideu! No ho veig clar, Krilin? Goku, No, escolta'm a mi, que mano jo, collons! Que sóc el protagonista, me cago en la puta! Fes-me cas! Vols que et matin un altre cop? Sempre el maten! Després plores! Vull fer jo ho faré. D'acord. Ara distreu-lo. Ei, Pizza, mira com et distrec. Collons, això està molt bé. Però què et sembla, això? Sí. Sí! Sí. Sí! Ara ja tinc el disc destructor a punt per matar-lo. I ara el mataré matant-lo. Contingut original de Rigamarol. Oh, que carot on ets? Oh, Kakarot!